Molt bé. Senyora Espasa, té vostè la paraula per 15 minuts. Molt bé, moltes gràcies, i després ja d'haver sentit els nostres ponents antecessors intentarem ser més breus per no repetir-nos tant, ja que hi ha moltes coincidències. En primer lloc volem agrair que ens hagin convidat en aquesta compareixença per tractar d'un tema que fa molts anys que estem treballant, i dir-vos que hem volgut comparèixer juntes perquè és un tema que m'he dit que fa molts anys, més de 15 anys, que estem treballant-hi conjuntament i que per tant ens podíem complementar millor si fèiem l'exposició conjunta. D'acord? Dit això, ja el nostre esquema de presentació es basa en 6 punts. En el primer és el per què s'han de calcular les balances fiscals. El segon és si és complicat el càlcul i si hi ha moltes metodologies. En tercer lloc parlarem de quins són els factors que determinen la magnitud i el signe dels saldos fiscals a les diferents comunitats autònomes, quins criteris podem utilitzar per valorar si un saldo és excessiu o no, si és massa redistributiu el pressupost del sector públic central i, finalment, farem una valoració de la proposició de llei de la publicació de les balances fiscals. Com poden comprovar, són temes que vostès estan molt interessats, ja que han sortit en el debat anterior. El per què s'han de calcular les balances fiscals? En primer lloc, perquè els ciutadans tenen dret a conèixer si la comunitat autònoma en la qual resideixen és aportadora neta o si és contribuent neta de la resta de comunitats autònomes i en quina mesura. Com ja s'ha dit, qualsevol actuació del govern central té un impacte redistributiu, encara que no el vulgui, però té un impacte i és important conèixer aquest impacte redistributiu a nivell també territorial. D'acord? I el seu càlcul i la seva publicació és un signe de transparència i maduresa democràtica que creiem que pot ajudar a racionalitzar el debat polític que a vegades se'n fa dels saldos fiscals. Això ve avalat perquè la majoria de països descentralitzats, Estats Units, Canadà, Austràlia o inclús la pròpia Unió Europea, calculen anualment les balances fiscals dels seus estats, del govern federal amb els seus estats. I a més, d'aquesta manera, el saldo de la balança fiscal permet conèixer com gasta l'Estat i quina és la capacitat redistributiva, estabilitzadora i asseguradora del pressupost del govern central. En quant a la segona qüestió, de si hi ha moltes metodologies, el que hem de dir és que actualment, i tant l'experiència nacional aquí a Catalunya fa més de 40 anys que s'estan fent balances fiscals, des d'en Trias Fargas, passant per molts altres autors, com a nivell internacional ja hi ha una metodologia que està àmpliament estudiada i avalada. Mostra d'això, per exemple, els hem posat aquí una referència d'un llibre que hem publicat per l'editorial Edward Elgar, que recull totes unes ponències sobre balances fiscals d'un simpòsium que es va fer l'any 2008, si no recordo malament, a la seu de l'Institut d'Estudis Autonòmics, on es van debatir la metodologia de les balances fiscals i l'experiència dels diferents països que en calculaven. I llavors el que se'n treu i que ja està àmpliament dit i conegut, però tornem a reforçar, és que hi ha dues grans metodologies per calcular les balances fiscals, que no són substitutives, sinó que són complementàries, perquè expliquen coses diferents. D'una banda tenim l'enfoc del flux càrrega-benefici, que el que ens diu o el que mesura és com les polítiques públiques acaben afectant el benestar dels individus. I si s'agrupen els individus per territoris, doncs acaba mesurant el benestar a nivell territorial. I d'altra banda tenim l'enfoc del flux monetari, que el que ens diu és l'impacte econòmic que fan les diferents polítiques del govern central. I aquest és més adequat per analitzar com pot influir aquestes polítiques en el creixement econòmic d'un territori. L'enfocament de la càrrega flux-benefici consisteix en distribuir la despesa al lloc on resideix el beneficiari últim d'aquesta despesa. I els impostos s'assignen territorialment al lloc on resideix qui suporta la càrrega fiscal de l'impost. Per tant, aquest mètode té un problema i és que necessita de moltes hipòtesis.
sobre qui és el beneficiari últim, sobretot quan tenim béns públics que no tenen l'abast nacional, sinó que, per exemple, tenen un abast més territorial o d'àmbit local. I també, per la part dels impostos, és conèixer qui finalment acaba suportant la càrrega impositiva, i això a vegades no és fàcil. Pensin, per exemple, en l'impost de societats, sobre qui acaba finalment suportant l'impost, l'accionista, el treballador o el consumidor, o poden ser els tres, i en quina mesura. Per tant, s'han d'anar establint moltes hipòtesis. A l'enfocament del flux monetari, en canvi, té l'avantatge que és més fàcil i més factible poder-lo aplicar. La despesa s'assigna a on es localitza, i si hi ha un sistema de comptabilitat pública, que en aquest cas, en el cas espanyol existeix, que és el SICOP, que assigna territorialment la despesa pública de l'Estat, doncs ens evitem fer moltes hipòtesis. És senzillament la despesa s'assigna al lloc on es territorialitza, on es localitza. I els impostos es comptabilitzen on resideix, on neix el fet imposable. Per exemple, en el cas, repeteixo, de l'impost sobre societats, doncs seria on hi ha el benefici empresarial, d'acord? Independentment de qui acabi suportant aquell impost. Per tant, el criteri del flux monetari és molt més fàcil i evita generar moltes hipòtesis. Altres aspectes metodològics a considerar, i que també hi ha un ampli consens, repeteixo, tant a nivell nacional com internacional, i que s'han de tenir en compte, són quines partides considerar. No totes les partides que estan en el pressupost es consideren dins del càlcul de les balances fiscals, només aquelles que són més típiques i pròpies de les administracions públiques. I així, per exemple, en el cas dels ingressos, es comptabilitzen els ingressos tributaris. La resta, els que tenen contrapartida i els que són de caràcter voluntari, queden fora normalment de la majoria dels estudis de balances fiscals. Quins nivells de govern considerar? Doncs normalment es considera l'administració pública central, perquè és la que té més capacitat redistribuïdora. Aquí hi ha el problema, en el cas d'Espanya, de la Unió Europea. Sempre s'intenta aïllar l'impacte de la Unió Europea per analitzar bé l'impacte només i exclusiu de les actuacions del govern central. Quins agents comptabilitzar? És una altra. Aquí hi ha un consens en què l'Estat, organismes autònoms i seguretat social no ho discuteix ningú, i en els últims anys s'hi ha afegit, a més, les empreses públiques de caràcter inversor, perquè tenen, com així ens ho han dit a la comptabilitat de la Unió Europea, la Comissió Europea, més caràcter públic. Per tant, també s'inclouen aquestes empreses. Quin àmbit territorial? En el cas aquí també està clar que en el cas espanyol serien les comunitats autònomes, és a dir, ha de ser territoris que realment no hi hagi possibilitat d'efectes de desbordament. I per tant han de ser uns territoris tipus regions, lànders, províncies al cas canadenc, etc. I en el cas espanyol sembla lògic i és altament consensuat que siguin les comunitats autònomes. Quin marc pressupostari s'ha de considerar? Doncs aquí n'hi ha dos, la comptabilitat pública o la comptabilitat nacional. També hi ha un ampli consens en utilitzar la comptabilitat pública, perquè la comptabilitat pública està territorialitzada i està per programes. La comptabilitat nacional no està territorialitzada i no està per programes. Per tant, també hi ha un consens. I si cal neutralitzar el dèficit o el superàvit, doncs també hi ha un ampli consens en què sí que cal considerar-lo per conèixer l'abast redistributiu del poder del sector públic central. A la suma dels saldos, per veure quin és l'impacte redistributiu, han de sumar zero. Els que uns guanyen, altres perden, i viceversa. I a més també per analitzar una sèrie històrica, de manera que se li treguin l'impacte de la fluctuació de la conjuntura econòmica. Per tant, per analitzar una sèrie històrica hem de treure la part conjuntural de les partides pressupostàries, i això implica neutralitzar el dèficit. Com neutralitzar-lo? Ja també s'ha dit abans, o bé per la via de l'ingrés, que és una de les més utilitzades, si no la més utilitzada, però també alternativament es pot utilitzar la via de la despesa, o hi pot haver una combinació, etc. Com dèiem, totes aquestes qüestions hi ha un ampli consens, com es pot constatar en els estudis de balances fiscals que tenen vocació metodològica, no tant ja de càlcul,
que també, però que han posat molt èmfasis en tot el tema metodològic, com poden ser, i aquí ho tenen, recollit a la bibliografia que us hem posat, doncs l'estudi aquest, el llibre, perdó, publicat a Edward Elgar l'any 2010, l'estudi de balances fiscals per al cas espanyol 91-96, on eren autors Castells i altres membres del nostre departament, l'informe de l'Institut d'Estudis Fiscals de l'any 2006 o l'informe d'actualització de la balança fiscal de l'any 2008. Tots ells han aprofundit molt amb els temes metodològics i hi ha, m'atreveixo a dir, un ampli consens per tractar aquests temes. D'acord? I ara cedeixo la paraula a la Núria perquè us parlarà dels altres punts de la ponència. Gràcies.